a la voluntat centralitzadora de Felip V, decidit a esborrar el poble valencià del mapa i a dissoldre el Castella sin diferència alguna en nada. 300 anys després, és evident que la voluntat del Borbó no acaba de complir-se. Tot i la derrota dels maulets, tot i la cruel repressió a què fou sotmès el poble valencià, tot i les vegades que se'ns ha negat l'existència i el temps que ha passat sense que puguem tindre veu pròpia, així estem encara resistint amb fermesa. Tanmateix, no podem baixar la guàrdia. Els valencians del segle XXI hem de continuar treballant per construir un país valencià més país i més valencià. El primer pas per assolir aquests objectius que tots i totes compartim és aconseguir el canvi polític que tant necessita el nostre país. El PP i el PSOE ens han portat a un grau de degradació política que resulta insuportable i suposa un llast per al correcte funcionament de les nostres institucions. A més, la greu crisi econòmica que patim ha tingut una especial incidència al nostre territori, precisament per la incompetència d'uns i d'altres, del govern de la Generalitat i del de Madrid. Tot plegat és un clar exemple de la necessitat d'aire fresc que té aquest país. Aire nou que només poden aportar el Bloc i la coalició Compromís. Des del Bloc Jove tot això ho sabem molt bé i és precisament per aquesta raó que estem treballant dia a dia, poble a poble, comarca a comarca, per fer possible aquest canvi tan necessari. També a la Marina Alta, des que es posarem en marxa fa quasi 3 anys, hem tractat de mobilitzar la gent jove mostrant-los, amb l'exemple del Bloc, que una altra forma de fer política és possible. Aquesta forma de fer política, tal com l'entenem des del Bloc Jove, ha de ser fresca, amable, engrescadora, innovadora, però també eficaç, responsable i radicalment democràtica. En aquesta manera de fer política s'emmarquen actuacions i iniciatives com la Trobada Nacionalista de Tardor, que al setembre passat reuní un bon nombre de joves nacionalistes d'arreu del país que elaboraren tot un seguit de propostes per fer-lo rebrotar. També el web, per exemple, el que no veuràs a canal9.com, un clar exemple de la nostra ferma creença en la necessitat de fer política en contacte amb la gent i que, per cert, no han tentat gens a copiar-nos les joventuts del PSOE, cosa que vol dir que alguna cosa estem fent bé. Però també, per exemple, des del Bloc Jove hem seguit i hem proposat millores a través dels nostres diputats a les Corts a la infame llei de joventut elaborada pel PP sense tindre en compte els joves del nostre país. Avui, 19 de desembre, però, a més d'aquest canvi i d'aquesta nova forma de fer política, els joves valencianistes volem reivindicar una altra manera d'entendre el país, que servisca per posar sobre la taula la necessitat de vertebrar el nostre territori i el paper transcendental de les comarques centrals del País Valencià en el marc d'un eix mediterrani cada vegada més necessari. Les comarques centrals valencianes són una realitat que cal fomentar, tant des del punt de vista social, perquè ens serviran, sens dubte, per cohesionar el nostre país en comptes de despersonalitzar-lo, com pretén fer el govern del PP. També ens serviran des del punt de vista cultural, ja que és una de les zones del nostre país on el valencià té una major potència i això no ho hem de desaprofitar, però finalment també ens seran molt útils des del punt de vista econòmic, ja que la connexió de les comarques centrals i la seva inclusió en el corredor mediterrani són essencials des d'aquesta perspectiva. Les comarques centrals han sigut un projecte referent per al valencianisme. Ara, el Bloc Jove vol posar-lo de nou sobre la taula, com una aposta de futur, com un projecte de país contraposat a la comunitat de PP i PSOE. Perquè, com tots vosaltres sabeu, un altre país és possible si ens impliquem totes i tots. Per tant, des del Bloc Jove continuarem fent honor als maulets que deixaren la pell defensant l'ella i el nostre país i seguirem fent tot el que estigui en les nostres mans per aconseguir que el País Valencià rebrote d'una vegada per totes. Moltes gràcies.